summer groups with Gigadors, they've been doing video making of the game events during the project. Vale, durant aquesta exposició us presentarem aquest vídeo i us ensenyarem com fa Sonics, que detecta cossos de prop seu a una distància determinada. I el que hem fet és que el sensor de davant, quan detecta una paret, giri a la dreta, en aquest cas aquesta, la detectaré girant a la dreta, i quan el sensor al costat detecti una paret, s'allunyi una mica perquè no arribi a tocar-la. I amb això aconseguim que el robot segueixi la paret, en aquest cas la paret sempre a l'esquerra. Per això està més alçada. Bien, bien, bien.